Jo crec que en el món en què vivim és fonamental la internacionalització de l'advocacia. Cada vegada més els nostres clients tenen necessitats no solament en el nostre entorn, sinó en un entorn internacional, i és important poder-los acompanyar i que es moguin en un entorn jurídic de seguretat. També crec que és fonamental que l'ICAP tingui una presència a nivell internacional, perquè estem vivint uns moments convulsos en què es qüestiona la independència de la nostra professió, inclús la garantia de l'estat de dret. Tant és important el paper que des de nosaltres, des de l'ICAP, podem llançar cap a l'exterior. Natàlia Martí, advocada, amb una experiència de més de 25 anys, sòcia de Roca Junyent, de l'àrea de dret mercantil, especialitzada en govern corporatiu de les empreses. És consellera de sostenibilitat de la seva firma i té una vinculació amb l'ICAP des del punt de vista de la formació, participant activament i com a ponent del curs de conselleres. Liderarà la projecció internacional de l'ICAP.